Se inaugura el 23 de setembre de l'any 1928, just un dia abans de les festes de la Mercè. Hem de tenir en compte que uns mesos abans, un avió igual que aquest, és la que inaugura el pont aeri entre l'aeroport del Prat de Barcelona i el de Carabanchel de Madrid. I, per tant, diguem-ne que hauríem d'entendre la sensació que tenien els adults de l'època és com ara la d'un nen de 7 o 8 anys quan puja en aquest avió. És el primer simulador del món, o sigui, ja no d'Espanya, sinó del món, perquè van convertir-ho en una atracció. Hi ha capacitat per 10 persones, igual que l'avió original, i la gent, quan pujava fins al Tibidabo i pujava a l'avió, realment s'explicava com jo ja he anat en avió, no? He pujat a l'avió, la sensació deu ser la mateixa, clar, no tenien ni idea de quina, però realment era una experiència vivencial que ells l'explicaven després com a autèntica. Si seguim la font dels diaris, com s'anuncia l'experiència, és increïble, no? I no tinguis por, que no caurà, i va a 500 metres del terra, i parla molt de la seguretat. El primer que et sorprèn ara, avui dia, és la fragilitat. Aquí dins ja haig d'entrar-hi jo. A més, és un paisatge acollidor, però més aviat d'una llar que no d'un avió com estem acostumats avui dia. Tu entres, tens un lloc per les maletes, però també tens un bany, encara és l'original, i després entres com al saló. És com un espai contradictori, no? Perquè és un espai d'aviació, però recorda molt un espai casolà. I aquí on estava el pilot, que t'indicaven una mica la temperatura i l'alçada del vol. Jo penso que és el que li dona tota la màgia, però que també sorprèn que això pogués anar de Barcelona a Madrid i realment no van haver-hi accidents, per tant va ser un avió molt segur. Aquest avió ha fet recorreguts com per fer 15 voltes al món o 8.000 viatges Barcelona a Madrid. Aquest avió es va disfrutar des de 1928 una generació, els seus fills, els seus nets, jo mateix, els meus fills han vingut aquí. És a dir, en certa manera, hi ha una visió de Barcelona, un disfrutar de Barcelona compartit per moltes generacions i que això ens enriqueix a tots.